L'Acadèmia de Tastavins del Penedès organitza un desembarcament a Barcelona promocional per als propers dies 14, 15 i 16 de juny i tenim el Joan Terrada, que és el president de l'Acadèmia. Volíem que ens expliqués, el Joan Terrada, els motius que han portat a organitzar aquest esdeveniment de grans dimensions a la capital catalana. Anem a obrir una botigueta al cor de Barcelona precisament per vendre. Anem a ensenyar els productes meravellosos que aquí fem i intentar convèncer els barcelonins que un cop l'hagin tastat i un cop l'hagin conegut en consumeixin una miqueta més. Clar, però això d'anar a vendre, diguéssim que ho fa molta gent, és a dir, la gent que pot i la gent que ho intenta, no? Però vendre a Barcelona, per què els vins del Penedès? Mira, al món de la restauració, a Barcelona, el 70% del vi que es consumeix és vi no català. És a dir, de vi català, de cada 10 ampolles, 3 són vins catalans i 7 són vins de fora. Això no passa enlloc més del món. És un cas únic. No hi ha cap zona productora de vi que faci vi, com és Catalunya, que és un país productor de vi i, a més, productor de molt bon vi, que la seva restauració es consumeixi un 70% de vi de fora. És que no passa enlloc ni que estiguin 50-50. Són unes xifres realment que és inversemblant i les hem de tombar. Nosaltres el que hem de fer és donar a conèixer aquest producte, donar a conèixer el que aquí fem i demanar que el consumidor demani una miqueta més aquest producte català. I què passaria això? Si aquest acte promocional que fareu a Barcelona tingués un mínim èxit, si la gent comencés a demanar una mica més de vi català, què passaria? Seria meravellós. Mira, només fent aquest gest, que en lloc de demanar de cada 10 ampolles 7 que siguin de fora, només que en demanéssim 5 de fora, que encara segueixen moltíssim, l'impacte econòmic que tindria per Catalunya i que tindria per la nostra zona seria realment meravellós. Estaríem parlant nosaltres d'unes xifres realment fortes. Pensem una cosa, us donaré una dada. La DO Penedès és la DO productora de vins tranquils, és a dir, sense cava, més àmplia de tot Catalunya. Aquest any produirà aproximadament uns 17 milions d'ampolles. Bé, doncs Catalunya compra tan sols a La Rioja més de 20 milions d'ampolles cada any. Escolta, que fantàstic, que tothom compri el que vulgui, faci el que vulgui, però per què no coneixem una miqueta més el que nosaltres fem? Per què no ens estimem una miqueta més el que nosaltres fem? I després, un cop ho coneguem, doncs que la gent ho vulgui tastar. Això és el que volem fer nosaltres. Nosaltres volem fer una campanya en positiu. Nosaltres no direm en cap moment que amb els teus diners, que el que et costen de guanyar, els dediquis a comprar o a no comprar. Fes el que vulguis i el que et plagui. Només faltaria aquest adjectiu que ens ve tots al cap, que fan servir en altres zones d'Espanya perquè no compris determinats productes, nosaltres no ho farem servir. Nosaltres som respectuosos en què tothom faci el que vulgui. Ara bé, el que volem dir als barcelonins és, escolta'm, veniu al Penedès a Barcelona, veniu el 14, 15 i 16 de juny, tasteu els vins que fem al Penedès, nosaltres anem a vendre el nostre, però també tasteu els vins catalans. Aquí, en definitiva, nosaltres anem a vendre els nostres, els vins del Penedès. Tasteu-los i després, si us han agradat, perquè de qualitat està en el millor nivell comparatiu en qualsevol altra zona vinícola del món, a nivell de preu estem competint en preus amb qualsevol altra zona vinícola del món. Per tant, un cop ho hagis tastat i un cop vegis que els preus estan bé, doncs si t'agrada, si t'estimen, compra'ls. I què farem amb això? A casa nostra, a l'Alt Penedès, el 32% del PIB és agroalimentària, el 32% del producte interior brut. És a dir, estaríem parlant que això pot augmentar a 30, 40, 50, 60, 70 milions d'euros de benefici amb aquest simple gest de dir, escolta, doncs posa'm aquest en lloc de que em posis l'altre. Amb aquest gest tan senzill que no ens costa res, estem generant riquesa, estem creant llocs de treball, estem mantenint empreses nostres de casa que tenen feina. Amb un gest tan senzill estem col·laborant amb la sostenibilitat del nostre país. Això és fàcil. Ho tenim a la mà, això. Ho tenim a la mà. Et donaré una altra dada. Mira, a tot Catalunya nosaltres venem 1.000 milions d'euros en vins. 1.000 milions d'euros en vins. A tot Espanya, 4.000 milions. És a dir, a Espanya venen 4.600. Nosaltres en venem 1.024. Som un 25% d'aquest suport. Com pot ser possible que nosaltres, que som un 25% del sector, consumim a casa nostra només un 30% del que nosaltres elaborem? Quin sentit té això? Escolta, ja està bé que ajudem amb altres zones i que tastem i que, escolta'm, que endavant. No hem d'anar contra ningú nosaltres, però així ens estimem una miqueta més lo nostre. Joan Terrada, ens esperem el dia 14, 15 i 16 de juny a Barcelona. Tots cap a Barcelona. Veniu i tastem el Penedès allà. Gràcies. Moltíssimes gràcies.